Doncs la meva inquietud pel teatre surt de quan tenia 3 anys, que va ser un boom per mi teatralment, artísticament, ja que els meus pares, concretament el meu pare, em va posar un grup còmic català de mímica, anomenat Tricicle, i jo el vaig mirar i li vaig dir «Ostres, aquests són molt bons, vull anar-los a veure». En aquell moment no hi havia cap espectacle, i ell em va posar Eslàstic, i jo vaig morir-me en el moment del tennis, moments memorables com el dels bolquers, i des de llavors va néixer una inquietud per mi que vaig dir jo vull fer això, jo vull fer riure com fan riure ells. Vaig descobrir personatges com Pepe Rubianes, com l'Eugenio, el Capri. Després me'n vaig anar una mica més cap allà, vaig anar a Anglaterra, vam trobar el Monty Python, Rowan Atkinson, el Mr. Bean, també molt conegut aquí a Catalunya, i des de llavors no he parat. Jo sempre dic que la comèdia, en especial com jo la veig, és una carrera de fons, que una vegada comences no pots parar, perquè t'alimenta, no, del fer riure, de veure com la gent, el públic, tu fas una broma, un acudit, una acció i la gent riu, és el que nodreix, no, l'actor còmic, i en aquest cas jo m'encanta. Puc dir que ho estic fent actualment i és una experiència que no canviaria per res del món. Més que humorista, que deia el gran Pepe Rubianes, jo sóc un actor còmic. Jo treballo molt el text, jo treballo molt el voler expressar, el teatre pròpiament. Un humorista, jo el considero una persona que et fa un monòleg, que l'ha escrit ell, alguna anècdota i això, però jo em considero més un actor còmic, perquè tinc una formació teatral i treballo la comèdia des d'un punt de vista més interpretatiu. Ui, Pepe Rubianes jo sempre dic que ha estat el meu mestre. Pepe Rubianes per mi ha estat, quan el vaig veure per primera vegada, que va ser fent les onomatopeies. I en aquell moment es va parar el món, aquell moment típic de les pel·lícules que se't para tot, que dius, hosti, i érem el Pepe i jo. I ell fent, recordaré sempre, el moneda que cae por las escaleres, el quiti clink, clink, clink. I vaig dir, aquest és la persona que estava buscant, no? Després ja, de seguida que el vaig voler investigar una mica, per desgràcia, malauradament va morir l'any 2009, que era quan jo l'estava descobrint, se'm va caure el món a terra, se't mor l'ídol, però gràcies a internet i gràcies als meus pares, que tenien algun caset també, vaig poder-lo gaudir en la seva plenitud. M'he vist literalment tots els seus espectacles. De fet, tinc diversos treballs fets que vaig fer ja no només per teatre, sinó per voluntat pròpia, de dir, hosti, això, tal. Tinc tots els seus llibres i jo no vull ser com ell, sinó vull arribar on va arribar ell, no? Aquest nivell de poder arribar a tothom, de dir el que es vol dir a teatre i a sobre que la gent et rigui, que això és meravellós i increïble, i arribar a això, a ser tan estimat que avui, sembla que són 13 anys després de la seva mort, encara se'l recorda, jo el recordo dia a dia, la meva professió és el que té, i fins i tot quan escric, quan vaig al teatre, quan assajo, el tinc molt present, no? I és el meu referent i això ho saben els meus coneguts, que a vegades se m'escapa un rubianisme, a vegades fins i tot algun moviment que feia ell o alguna expressió. Jo també tinc una mica de sang gallega, per tant, és una cosa que també ens uneix per aquesta banda i jo de debò que algun dia m'agradaria arribar on va arribar ell. Jo tinc un sentit de l'humor una mica de barreja, no? De diverses barreges. M'agrada molt la comèdia de l'anècdota, de poder explicar alguna cosa personal que m'ha passat o que he vist i fer-ho meu, una comèdia molt treballada per mi. M'agrada molt l'humor absurd, els Monty Python, Rowan Atkinson són els meus grans mestres de l'humor absurd. És un humor que a vegades pot ser escatològic, m'agrada molt, com deia el Rubianes, el taco és el sombrero de la oració, i m'agrada a vegades afegir-li algun renec, alguna paraulota que sempre li fas el sombrero a l'oració. I també m'agrada bastant, treballat i sense voler ofendre ningú, l'humor negre. I jo trobo que s'ha de poder riure de tot sense sentir-se ofès,
perquè la meva comèdia bàsicament es basa en mi, en el que em passa a mi, llavors jo hauria de ser el primer ofès, no? L'humor de debò surt quan una persona està trista o està, no amb depressió, però sí com de capa caiguda, allà surten bones idees de l'humor, no? Per exemple, jo vaig tenir una idea genial a mitja pandèmia, no la podia expressar, i llavors vaig haver de fer una sèrie de vídeos per expressar-la. Vaig seure'm davant l'ordinador, vaig dir, si us plau, Pepe, guia'm ara, vaig escoltar un parell de fragments del Rubiane Solamente, me'n vaig anar a dormir amb aquelles paraules al cap, aquells gestos que feia ell, tan expressiu, i el dia següent vaig aixecar-me amb una imatge d'una escena teatral i vaig dir, hosti, aquesta escena s'ha de poder explotar per algun lloc, no? Vaig escriure l'escena i a partir d'aquí vaig desenvolupar per davant i per darrere de l'escena creant tota una obra de teatre. Jo soc professor de teatre actualment a Terrassa i Sabadell. A Sabadell vaig començar ja l'any passat, porto un grup d'avis que són meravellosos, són el millor grup de teatre que vaig tenir l'any passat, aquest any no, perquè en tinc dos, no... Faig lectures dramatitzades, és un grup molt agraït, que jo el primer dia els hi vaig deixar molt clar, dic, jo treballo sobre textos còmics, o sigui, no us espereu que fem un terra baixa. I es van ficar molt contents, cosa que jo vaig agrair moltíssim, el que tornàvem d'aquesta relació simbiòtica fins i tot passa amb els alumnes, que quan un alumne et dona, com a professor, tu dones també, no? I aquesta relació amb ells és meravellosa, ja quasi soc jo el dic les nenes, ells el nen, no? Jo soc el nen, soc com el net de Sabadell. I a Terrassa, que hem començat aquest any, faig teatre intergeneracional, o sigui, tinc la més petita que té 6 anys i la més gran que en té 82. Imagineu-vos com s'ha de fer una classe per encabir tothom, fer barreges generacionals, que sempre queda bé, no? Perquè en el teatre, igual que al món de l'espectacle, al cinema, sempre necessites actors molt joves i actors grans, que això a vegades és que a aquest li pinten el cabell i ja està, no sempre és així, no? I és de les millors feines que he tingut amb molta diferència. M'omple, igual que quan vas a teatre, quan entro a escena i la gent comença a riure, aquesta sensació d'omplir-te, de fer el que t'agrada, de treballar del que t'agrada, no? És una experiència inefable, que no es pot dir en paraules. Per mi és la feina somiada, la feina que realment m'ho passo molt bé anant-hi, jo vaig content a treballar, allò que deia el Rubianes, no? Hay que ver lo cachonda que va la gent. Jo vaig cachondo a treballar, jo m'ho passo realment molt bé a la meva feina. Doncs mira, l'any que ve farà 10 anys que estic vinculat a l'entitat. Jo ara en tinc 27, doncs mira, des dels 18, l'any que ve farà 10 anys, i realment jo sempre dic que Bastoners és casa. Jo vaig entrar a Bastoners en un moment vital meu complicat, perquè no sabia ben bé què fer amb la meva vida. Sí que tenia molt clar cap on volia orientar-me professionalment, que era el teatre, però no em veia capaç de donar el salt. Llavors, és aquella època que surts de l'adolescència, et fas adult i tot ho tens barrejat, venia d'una situació personal una mica complexa i em vaig trobar aquí. Em vaig sentir molt a gust, tan a gust que jo cada dilluns quan obro el local per assajar, jo sé que és un espai segur, un espai de casa, un espai d'acollida, que l'altre dia ho comentàvem amb una bastonera que s'ha estrenat aquest any, dius que jo m'he sentit molt estimada quan he arribat. I bueno, és la idea, no? És una entitat que acull molt, és una entitat petita, no és com Castellers, Diables, que tenen centenars de membres, aquí amb prou feines arribem a la trentena, si arribem, i mica en mica, doncs això, no? Veus gent que és més veterana, que assumeix el rol de cap de colla, que ja et dic, el cap de colla l'única cosa que està és per menjar-se marrons de gestió, sobretot. Jo sempre ho he dit, jo quan vaig presentar-me a cap de colla, jo he vingut a menjar-me marrons, els mèrits seran vostres. Quan la gent t'aplaudeix a la plaça de la Font del Lleó o quan t'aplaudeix a la Porxada de Granollers, no és mèrit meu, són ells que han ballat. Jo potser he ballat, però qui balla realment és la colla, no? Jo l'única cosa que faig, com a molt, és ensenyar. Ensenyar, mira, aquest ball es fa d'aquesta manera, amb aquest pas, tal, no sé què, no sé quantos, no? I és una mica el rol que tinc dintre, que és menjar-me marrons i felicitar la colla quan ho necessita. El Nit Llum i Pals neix d'una necessitat de tancar la festa major i va sortir la idea
de fer alguna cosa que no s'hagués fet mai jugant amb els llums. Llavors va sortir, quin títol li posem? Nosaltres que som d'idees, podem dir nit, és de nit, llum, hi haurà llum i pals, que és el que piquem, no? Llavors, a partir d'aquí, doncs, cada any hem anat fent petites modificacions. Vam començar a totes les fosques i amb llums de projectors de llum, no? Uns focus, i això està malament que ho digui, ja em mataran per dir-ho, però sempre hem tingut la flor al cul. O sigui, no hem assajat mai i ens ha sortit fantàstic, no? Va haver-hi un any que vam posar diversos projectors de diferents colors repartits per la plaça de l'església i ens va sortir amb tanta bona sort que les ombres quedaven perfectament a l'església que vam dir, no, la gent ens preguntava, què, això com ho heu fet? No, ha sortit expressament, vam venir aquí, vam prendre mesures i no és així, no? Però a vegades et sorprèn així. Llavors hem jugat amb llum blanca, llum de color, fins i tot hem jugat amb llum de color i fum, amb bombes de fum d'aquestes de Sant Joan, i farà uns anys vam començar a jugar, escolta, per què no fem servir llum negra, no? Que és aquesta llum, la que veiem en el CSI, no? Que busquen la sang, i ho juntem amb els bastons. Llavors vam començar a fer proves i vam trobar cartolines fluorescents, després pintura que ens les posem pels braços, per la cara antigament, i l'efecte és sorprenent, perquè tu veus una persona completament vestida de negre, amb marques de llum i els bastons, i és l'única cosa que es veu. Per això demanem sempre que es facin fotos sense flash, i això seria el recorregut fins avui, que el dia a dia d'avui tenim les màscares, que les vam provar, són unes màscares LED, que fan l'efecte de neó, i és la primera etapa d'una sèrie d'etapes que anirem, si podem anar desenvolupant. Una petita anècdota, un any vam jugar amb foc, o sigui, vam picar amb foc, vam ser els pioners a Catalunya picant foc, i vam picar com si fossin torxes, però vam comptar malament, i les torxes van apagar mig ball. Llavors va passar una cosa esporàdica que va ser meravellosa del públic, que és que tothom va treure el telèfon i va ficar la llanterna. I ens van preguntar una altra vegada, ho heu planejat això, heu corregut la veu? Sí, sí! No, per suposat va ser que no, però va ser molt maco el moment en què les torxes es van apagar, que tot el públic, quasi a la vegada, obrís els llums i nosaltres vam ser els primers sorpresos, no? De dir, ostres, el públic està superentregat, el que comentàvem abans del teatre, no? Que si el públic entregat et dona, doncs... I va ser una de les millors actuacions que recordo de Nit, Llum i Pals i d'aquella festa major. Estem molt ben acostumats aquí a Caldes, per sort, tenim una gran salut cultural, de cultura popular. A Castellers tenen una colla que són meravellosos, a més són molt bona gent, no? I convida. Nosaltres sempre que hi ha l'Aplec del Remei o hi ha algun «Ei, bastoners, voleu venir a fer penya?» Per suposat que sí, som germans entre nosaltres. Amb Diables també, als actes previs d'Escaldàrium, per exemple, «Ei, per què no feu una cosa més orientada a Escaldàrium?» I van sortir alguns balls, de fet tenim un parell, 3 de balls, que són amb les cançons d'Escaldàrium, no? I vaja, jo crec que és guai perquè és recíproc. O sigui, nosaltres avui fem això per Diables, Diables demà ens ajudarà, Castellers, sardanes, tots gegants sobretot, no? Gegants són... Quasi anem del bracet moltes vegades, que ens ha faltat gent. Voleu provar de portar aquest gegant? Bueno, i molts són exmembres. I per sort, aquí a Caldes tenim una gran cultura popular que sempre pot estar millor, però que jo trobo que ara està en un molt bon estat. Som una colla molt jove, correcte, la mitjana d'edat, jo ara ja començo a ser dels grans, no? Però tenim gent de 16 anys, que és el mínim que demanem a la colla per entrar, fins a 34, 35 anys, no? És també una franja d'edat àmplia, però dintre el que cap som joves, perquè la majoria encara estan als 20, no arriben als 25, i això dona una espectacularitat en els balls, com dir-ho, dona vida, no? Tu veus els balls, hosti, aquests per ser tan jovenets li foten canya, li foten gardela. I com a cap de colla, jo els dic a cada actuació que fem, jo sé que us dic sempre, però és que avui ha estat meravellós, avui no hem trencat bastons, avui no passa res, però avui ha estat que la gent ens aplaudia, ens demana, molt bé, d'on sou, de Caldes? Ah, de Caldes, no sé què.
I de fet això es va poder demostrar a Granollers, que vam arribar, tot molt bé, en el dinar ja vam dir qui érem nosaltres, ja vam fer una mica de les nostres, i al moment de començar se'ns va ficar a ploure. I clar, de Granollers, no sabem si tal, no sé què, i jo anava veient els bastoners, les bastoneres i els grallers, i dic, ja sé que està completament prohibit fer-ho, ballar en terra mullat, de fet, és perillós. Voleu ballar sota la pluja? Perquè hi havia bastanta gent agrupada i van dir, home, i tant. I vam començar nosaltres al Cercavila. De fet, després de ballar nosaltres, es van unir les altres colles i va parar de ploure. Que ja els vaig dir, home, si m'ho haguéssiu dit abans, hauria parat de ploure abans, no? El mateix any que vaig descobrir el tricicle va ser un any, diguem, de VHS, no? El meu pare tenia la trilogia de l'original, de la Guerra de les Galàxies, i la vaig veure, em va posar la primera, l'original, i li vaig dir, papa, n'hi ha més, quasi plora d'emoció i tot, el meu pare, no? I ma mare també, i va dir, bueno, em van posar les tres i des de llavors El retorn del Jedi era pel·lícula obligada els diumenges. I sóc un gran fan de la Guerra de les Galàxies, cosa que a vegades s'ha vist a bastoners. Això és una cosa que a vegades no, ho traspasso d'un costat a l'altre, igual que la comèdia. Molts dels vídeos que fem són en clau còmica, no només surten del meu cap, surten de varis integrants del grup que també estan una mica per allà, i és molt guai poder combinar les meves tres passions, no? El teatre, bastons i la Guerra de les Galàxies.